hem pogut veure totes les persones que són usuàries d'aquesta aula i tot el potencial que té doncs, la utilització de les noves tecnologies i també doncs, l'acord d'aquest servei entre la Conselleria i l'Ajuntament, i pensem que en temes com el treball, en temes com l'ocupació, amb la possibilitat de que hi hagi doncs, persones que tinguin altres oportunitats, doncs em sembla que, bueno, doncs, que s'ha de destacar, s'ha d'explicar i també s'ha de dir a tothom que, doncs, bueno, doncs, que hi ha serveis que els hi poden anar molt bé per trobar una nova feina. Aquesta és una de les iniciatives més que mostren la suma d'esforços del Govern de la Generalitat de Catalunya amb l'Ajuntament de Terrassa, un ajuntament que lidera també els processos de canvi, de transformació i de suport a les persones en atur. Aquesta és una aula de recerca intensiva de feina que l'havíem posat de forma experimental en alguns territoris que ens havia donat un bon resultat perquè tenen uns nivells d'inserció entre un 40 i un 50% a les persones que participen i que l'hem posat en marxa conjuntament amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa aquí a Terrassa. Les persones es formen en com fer el procés de recerca de feina, com fer el seu currículum, com enviar currículums, com afrontar una entrevista de feina. Tots coincidim en la valoració global d'un resultat positiu d'aquesta eina perquè la feina de les persones que estan en atur, la seva feina, és la recerca intensiva de feina. En aquests moments hi ha més de 430 persones que estan en plans d'ocupació, que properament entraran al voltant de 160 persones més els propers dies en plans d'ocupació. Plans d'ocupació que donen oportunitats d'experiència conjuntament amb formació i que Terrassa jo crec que s'ha de destacar perquè en plans d'ocupació no tradicionals, sinó de tecnologies de la informació i comunicació, estan donant un suport important a les persones en atur.